Sempre hem de preguntar quan hi ha un tret depressiu o... T'està acudit mai? Penses en la mort? Moltes vegades diuen, bueno, sí, no, i què? T'has pensat en fer alguna cosa? I aleshores, pues sí, si hi ha un pla elaborat, més o menys, si són capaços d'explicar-ho, si volen explicar-ho, és un criteri de gravetat i hem d'actuar, ¿vale? I sobretot en pacients amb antecedents ja d'autolítics. Aquests pacients és un gran factor de risc. Hi ha uns factors predisponents, ¿vale? Clàssicament descrits, com a nivell biològic, genètic, trastorns de personalitat, però en el nostre entorn, sobretot, hi ha un trastorn depressiu, una tristesa, i al final, el que acaba de fer que la persona agafi la idea de suïcidar-se, normalment és un event vital, estressant, ¿vale? Una defunció, quedar-se a l'atur o tenir un problema econòmic molt greu, un accident, una pèrdua, un dol, ¿vale? Que fa que la persona al final agafi la idea de suïcidar-se. Hi ha molts perfils, ¿vale? I és molt difícil perquè ojalà a priori poguéssim fer un perfil. Sí que hi ha unes edats més crítiques, com l'adolescència clàssicament ja s'ha vist, i els homes grans, això són els típics que hem de tenir més a la white. Hi ha gent que ja de per si té un problema depressiu i que ja venen molt, perquè ja tenen una història de depressió, d'ansietat, i en canvi doncs hi ha casos que no, que hi ha gent que no havia tingut mai res, però que de sobte ha tingut doncs això com un crac a la seva vida, que veus que aquella persona està saturada i que no pot més, i que no sap com dir-ho, com fer-ho, i t'ho diu a tu, et demana una ajuda sense quasi saber-ho, però bé, i t'ho explica perquè no sap ja a on acudir, no? I és molt important detectar aquests casos i poder-los vehiculitzar. Sí, es pot prevenir, es pot disminuir les intents de suïcidi si canviem la cultura, tant a nivell de sanitaris, ¿vale? Els sanitaris ens hem de mentalitzar també, mentalitzar per tenir més capacitat de captar això, d'estar més pendents d'aquesta possibilitat, i també a nivell social haurien de fer més visible aquest problema, perquè és un problema de salut pública, és un problema que si mirem les xifres és molt important, ¿vale? Més greu que altres causes de mortandat, que es tapa una miqueta, no és proporcional la informació que tenim a la gravetat del problema.